negoci. Jordi Blanc. Sí, en Marcel, de fet, ha contestat durant el temps de l'entrevista a un parell o tres de les qüestions que volia posar sobre la taula i com suposo que ja anem una miqueta justos de temps, volia fer una pregunta respecte a l'oferta, molt lligada a les destinacions que de cop i volta han descobert, destinacions turístiques que de cop i volta han descobert el turisme corporatiu com el manar i la salvació, que és quan pitjor es fan les coses, quan penses que és una salvació del futur. Però hi ha una altra part lligada indirectament a això, que és la part de formació. Perdoneu, la part de formació del personal especialitzat en això. També ho has tocat abans, però m'agradaria aprofundir una miqueta més. Per motius professionals, un ha tingut relació directa amb empreses i amb venedors de corporatiu, que no tenen absolutament res a veure amb els venedors de turisme vacacional, i el que més em cridava l'atenció era que fonamentalment no eren venedors. És a dir, quan es plantaven davant d'una empresa, perquè aquí vas a veure les empreses, d'entrada els vas a veure tu, difícilment et venen a veure moltes vegades, no? Fas una tasca proactiva a nivell comercial, el que feien molts d'ells era parlar del sector, és el que tu comentaves, no del sector turístic, del sector al qual pertanyís l'empresa que anaven a veure. Això implica una tasca d'investigació prèvia, etc. Per exemple, anaven a veure una empresa de màquina-herramienta, màquina-eina, per entendre'ns. I si l'altre li volia comprar una fira, un viatge a una fira per 4 directius, etc., li acabava col·locant 3 viatges a 3 fires diferents perquè li havia demostrat per què aneu a aquesta fira i no aneu a aquella altra fira que es fa a l'altra banda del món, que l'any passat va tenir un creixement de no sé quantos. És a dir, entrant per la porta del que seria més la consultoria, l'assessoria professional, li col·locaven un viatge, amb la qual cosa el principal, que era vendre, acabava sent un servei que el propi venedor oferia en el d'això. Jo penso que era un exemple, és un exemple que no sé si es dona a tots els venedors de corporatiu o vaig tenir la sort de conèixer uns quants que ho feien molt bé. Però és un exemple d'on jo crec que ha d'anar el conjunt del sector turístic, tant el corporatiu com el vacacional. No sé, volia que comentessis això, ja sé que tu em diràs que tots els venedors d'aquest són magnífics. Home, com a totes les empreses del mercat de venedors i de perfils hi ha de tot. Jo el que sí que us puc dir, perquè a més és una cosa que estem fent, ara recentment hem fet uns cursos, és un tema on GEPTA ha estat invertint de forma important, és que les agències, i per convicció, les agències corporatives han de tenir un coneixement diferent i superior en molts aspectes al que tenen les altres agències, perquè els requeriments són diferents i a vegades són inclús més exhaustius. Aleshores, és cert això, és a dir, tu necessitaràs uns coneixements específics, que no seran els mateixos moltes vegades del d'un comercial que de la persona que gestiona un compte, però que sí que fa que necessites no només conèixer el teu sector, sinó l'altre sector. Hi ha una activitat, diguéssim, prospectiva prèvia del venedor que ha de conèixer molt bé el que fa cada empresa. I això és lògic perquè al final tu ets un gestor dels seus viatges i has de conèixer la seva necessitat. Primer has de saber molt bé quins objectius pretén, perquè, com us deia, aquesta consultoria fa que tu li hagis de dir quina és la millor forma per gestionar un pressupost. I això et permet d'alguna manera d'entrar no només en el coneixement d'aquesta empresa, sinó després en la definició inclús de les polítiques de viatges de l'empresa. En el fons, parlant d'això, el que acabes veient és que els perfils són tan diferents que moltes de les nostres agències, les agències GEPTA, estan contractant consultors que venen d'altres sectors, que no tenen a veure, perquè necessiten moltes d'aquestes coses. Evidentment, el component comercial moltes vegades es dona independentment que tinguis aquesta formació de consultor. Hi ha excel·lents comercials que no tenen això, però una cosa, diguéssim, no es pot dissociar forçosament de l'altra. I en aquesta situació, els implants, que semblava que tenien una gran tirada en un moment determinat, en quina situació han estat? Són recomanables? S'està abandonant l'idea d'implant en favor de la de l'assessor extern? Home, depèn. L'implant ha tingut un gran moment. El que passa és que és veritat que en un moment on hi ha altres eines i en aquests moments moltes de les empreses estan gestionant coses des de la distància perquè hi ha aplicatius molt solvents, molt sòlids que ho permeten i a més on has de calcular també l'impacte dels costos. L'implant és una forma moltes vegades que no s'ajusta a totes les empreses i que pot tenir un cost en algun cas superior. Ara, quan s'han de fer vestits a mida, hi ha empreses que poden requerir l'implant, per cultura d'empresa fins i tot, per poder tenir dins de la casa, perquè volen una implicació superior. Aleshores, la funció de l'agència és identificar quina és la millor fòrmula i al mateix temps que és una forma ajustada. L'implant avui no és la fórmula més extesa, hi ha altres fórmules, els BTCs, per exemple, els departaments són els que estan potser en aquests moments cobrint un espai. Senyors, hem arribat al final del nostre temps, s'ha acabat el temps del debat, em sembla que en moltes coses encara per parlar, per tant, senyor Forns, jo penso que hauríem de fer una segona part, que hauríem de tornar a convocar-nos passat l'estiu,
i parlar de quina és la situació actual, evidentment, però també d'alguna manera veure tot allò que ens hem deixat al calaix, perquè a mi em sembla que tant l'Enric com en Jordi tenien moltes més coses a dir respecte al que és el turisme d'empresa. No sé si en 10 segons voleu afegir el punt i final al nostre programa d'avui, en Jordi? Sí, més que afegir, o ja llenço el punt per quan fem la segona o la tercera part, perquè el corporatiu dona molt de sí, és preguntant-se què fan totes aquelles destinacions amb els grans palaus de congressos que s'han construït pensant que el turisme corporatiu seria precisament això, la salvació d'aquella destinació. Però bueno, ja el Enric tractarem. Domingo? Donar una solució a la seva qüestió que ho poden convertir en grans sales de cinema, aprofitar encara es donarà cinema amb alta definició via satèl·lit. És una opció, també. El que passa és que les sales de cinema també hi ha la tendència d'anar reduint-les, Per tant, no sé jo si aquest és un bon format. Pensa que arriba via satèl·lit amb el que t'estalvies de costos, de portar cintes amunt, rotllos avall, personal, operadors... Ja no cal el segon programa. Doncs, Marcel Forns, moltes gràcies Gràcies a per vosaltres. acompanyar-nos. Entre el cinema i el turisme de negoci ens acomiadem. Serà ja passat l'estiu quan tornarem a ser aquí amb tots vostès.